El programa Incorpora té com a finalitat ajudar les persones més vulnerables en la recerca de feina. A la nostra fundació poden accedir de forma derivats de serveis socials per altres entitats o bé per iniciativa pròpia. Poden accedir persones majors de 45 anys, joves, immigrants, persones amb discapacitat. No posem cap condició ni requisit a l'hora d'iniciar una orientació laboral. La metodologia que es portava a terme abans de l'estat d'alarma era de tot de forma presencial, tant les entrevistes inicials com les tutories com la recerca de feina. Les entrevistes inicials, com la pròpia paraula indica, és una entrevista en la qual el tècnic pot observar la necessitat de l'usuari. Arran d'aquesta entrevista es pot començar a treballar i a iniciar l'itinerari d'orientació laboral. També els dilluns de cada setmana hi havia una aula habilitada anomenada aula de recerca de feina, en la qual es treballava els currículums, l'actualització de currículums, les cartes de presentació. També hi ha aules, hi ha ordinadors per poder realitzar la recerca de feina per altres plataformes o bé de formacions. També aquest dia s'aprofitava per imprimir les ofertes que es compartien en la mateixa plataforma de l'Incorpora. Es donaven més oportunitats, eren altres ofertes que ells no podien tenir accés, i quan observaven una oferta que s'interessaven, s'anotaven, i la feina que jo realitzava posteriorment era enviar el seu currículum a una petita candidatura, una petita defensa. S'ha continuat, encara així de no poder fer-lo de forma presencial, hem tingut que canviar la metodologia. Sí que és cert que l'escenari ha canviat, però no hem parat, hem continuat amb l'orientació, amb l'itinerari, hem continuat de forma telemàtica. La més utilitzada, l'eina o la plataforma més utilitzada era la del WhatsApp, perquè és una aplicació que la majoria d'usuaris tenien coneixença, coneixien la plataforma. Llavors l'alternativa que vaig trobar va ser realitzar un grup de WhatsApp on estaven tots els usuaris i poder compartir tota informació o totes les ofertes per a aquest grup de WhatsApp i que tots tinguessin la mateixa oportunitat. Durant l'estat d'alarma he pogut observar la part més humana de les persones, ja que usuaris que no es coneixien compartien ofertes també, compartien informació perquè tots els altres usuaris poguessin tenir aquesta informació, aquestes ofertes, o que poguessin accedir. També han tingut molt clar que la distància física no és la distància social